Bona tarda. No, bé, estic millor. Ha sigut amb una acció on no miro el porter, ve corrents i xoco amb ell, però ha sigut sol un susto. Al final el partit s'ha decidit amb una jugada final de penal. Com l'has vist tu? Acabes de parlar nou de Tarazona amb el punto del vídeo, que no ves en cap dels casos, com ho vist des Bueno, jo no l'he vist en cap al vídeo. Ha sigut una acció on jo fico la pilota i li cau a Joanet i no té el contacte i cau. Jo crec que és penal i ja està. L'àrbitre intenta fer el millor possible, si ell diu que no és penal, no ho ha fet expressament de pitar penals. Ha intentat fer el millor possible i ja està. Primera victòria de la Lliga, doncs tenim que un descans per aconseguir, a més s'ha aconseguit a domicili, que sempre és un plus, però entenc que hi ha un descans i un pes de sobre que es treu la plantilla. Sí, és un pes de sobre perquè necessitem aquesta victòria, estem treballant molt dia a dia i aquesta victòria és molt important, i més amb aquests camps artificials petits on nosaltres intentem jugar a la pilota i ens donarà una alegria immensa. Sí, hem parlat amb Gabri que potser hi ha hagut partits on han fet menys ocasions i han acabat en camp, avui el Ramon ha pagat molt i potser han patit molt poc lluny de l'equip, tu has acabat sonant els 3 punts. Coincideixes una mica en aquest guió del partit? Sí, és com t'he dit, amb aquests camps artificials, amb l'afició, costa molt arrencar bé, però aquests camps has de sofrir. Nosaltres hem sabut sofrir, hem sabut estar per el partit en tot moment i aquesta victòria li donarem molta importància. Ara tornem a canviar de xip, li preguntem a Gabri, clar, s'aconsegueix aquesta primera victòria, però s'ha de canviar de xip perquè dimecres hi ha una altra competició més a més amb desplaçament a les illes, toca fer aquest reset ràpid i pensar en el partit de dimecres. Sí, ara ens toca descansar avui i demà ja pensant en el partit de dimecres. El partit de jugador atacant, hi ha baixes en l'equip en aquesta posició, Sant Pol està desbocat, Colau també està tocat, no pas allà tornant, però bé, acaba el partit amb una mica tocat. Com esteu físicament, jugar cada 3 dies, esteu tot l'equip bé, els que esteu per jugar? Sí, som una plantilla gran, competitiva, físicament estem bé, hi ha lesions com si no juguéssim dimecres també poden haver lesions i nosaltres tenim una plantilla molt competitiva, físicament estem molt bé.